Hola, famílies. Avui us explicaré com afegir documents per enviar en alguna tasca que se us hagi demanat. Per exemple, estic amb el meu alumne de proves, estic a la classe de primer, i per exemple té una feina de llengua catalana que hauria de fer aquesta tasca. Mostrem la tasca i aquí tenim el document en el qual l'alumne el pot editar directament per enviar-lo. Aquí escriuríem el que fes falta, d'acord? Però ara no és el moment. Es tanca automàtic i es guarda automàtic, però si jo volgués afegir aquí, en aquest document, una altra cosa, com pot ser un vídeo, pot ser una foto o alguna altra història, el que fem és afegim, triem el que volem afegir, que en aquest cas sempre acostuma a ser un fitxer, i llavors el que ens demana és que el busquem en el nostre ordinador. En aquest cas jo pujaré una foto. Selecciona fitxers del dispositiu, en aquest cas pujaré aquesta foto d'aquesta cara divertida. Ja la tenim aquí, el que hem de fer ara és apretar el botó penja. Veieu que s'està carregant i ja la teniu afegida en tots els teus documents, en els quals, quan jo cliqui a entrega, sonen els que rebran el vostre mestre o la vostra mestra. D'acord? Espero que us hagi anat, que us serveixi per poder treballar millor. Que vagi bé!